Per què diuen que sóc un pirata? M'agradaria ser audaç, navegar cap l'horitzó, surcar les onades del mar. Sentir el vent en mi, dominar els temporals. Tindre per rumb les estrelles. Buscar el meu somni on el cel encara siga blau, viatjar sense por o naufragar. I una bandera només xissar amb dos ossos que he creuat i una calavera, per oblidar que el meu destí em va enganyar, que la meva vida s'escapà perduda entre els murs del destí. Oblidar el meu sofriment, el meu dolor, el meu lament, la meua presó. I si la nit s'apodera de la llum? Les veles il·luminaran el vaixell, però sempre tornarà a eixir el sol més enllà de les estrelles, on podré buscar la meua llibertat. Voldria veure el mar elevar-se cap a la lluna, mirar la seua dansa escapar, poder volar allí, acostar-me a la seua amistat, ballar amb elles encara que mora. Oblidar totes les persones que em van fer mal, quan la meua vida era una mentira, abandonat en la terra dels desterrats. Viure en pecat des de l'altre costat, perquè tinc clar el que vull per a mi, on l'aigua és l'aigua i no tinc per què fingir, un lloc on pots anar lliurement quan tu vulguis. M'agradaria atendre només les preocupacions de si fa aire, mourà les veles. Si arriba tard, dormiré sota el mant de les estrelles. Si s'afona la nau, campe qui puga. Poder cantar a la meva tripulació pirata, participar en batalles a nus de distància de la costa. Perquè vull que el meu nom siga conegut per tots els mars i oceans, per poder així ser temut per les nacions. Per això diuen que sóc un pirata, perquè no tinc por, perquè vaig sense rumb fix, perquè m'agradaria viatjar per el món, i perquè jo sóc jo, i sóc com m'agradaria ser, i no he de fingir ser un altre perquè jo sóc realment així.